Algú ja ha estrenat la lona blanca i llisa de la capella. Algú que ha interpretat el missatge de Raúl Huerta i ha volgut posar cullerada. Aquestes són les opinions i reaccions dels cardedeuencs que passejaven el divendres a la tarda. La capella m'agrada més destapada. Cadascú pot tenir el seu gust, però a mi m'agrada més de l'altra manera. És així mateix. Bueno, jo no sé de què va, però suposo que serà pues, pel tema aquest que hi ha amb el papa, no? Que tot el que passa a les esglésies ara, no ho sé. Perquè ho he vist ara i m'ha sobtat, però no sé, res més. Que estaven renovant, que estaven acabant fent obres. M'he pensat això. La capella aquesta, potser una bestiesa més de les que fan aquí, ganes de tirar calés, encara que no val gaire, però bueno, no val la pena fer això. Per això, a més, va deixar-la com està. Bueno, jo pensava això, és que l'estaven reformant. És l'únic que he pensat. I m'han dit que no era això, si ja està. A mi personalment no m'agrada gaire. Sembla que hagin de fer obres, no? Bastant, no sé, que no és gaire original. Em sembla molt interessant el que s'ha fet aquí, perquè jo, per exemple, no mai havia llegit el paper que hi ha aquí a davant, on posa la història de la capella, i l'altre dia ho vaig llegir, vaig llegir molt atentament, i si no haguéssim fet això, ni ho hagués llegit. I ara sé una cosa de història que tenim aquí molt interessant i em sembla una idea molt bona i molt original. Doncs que no m'agrada, senzillament, que penso que... Perquè de què es tracta? És com la repressió, no? De la repressió. Veig que hi haurien altres maneres de manifestar-se, que és una pena que en una diada com aquesta no tinguem la capella tal com sempre la tenim. Quina reacció? Mira, vaig dir, uf, que deu ser això. Què li sembla? Home, ni bé ni malament, com que suposo que si estarà no gaires dies, doncs ja està bé. Ja la disfrutem la resta de l'any. Fins al juny, tant de temps, ja està, mare de Déu. Però bueno, és igual, no em sembla malament del tot. Penso que és una tonteria, que no es té de tapar una ermita mai a la vida. Hi ha moltes maneres de manifestar-se sense tapar una ermita. Però l'exposició, hi ha alguna cosa a dintre? És això. No hi ha res a dintre? No. És això? Oh. Que, no, és que no m'ha agradat. No, perquè no ho entenc. No entenc què vol dir i no m'ha agradat.